La volta al món a peu, dia 251. Avui comença la meva travessa a peu per Centràsia. Després d'haver caminat des de Barcelona fins a Tbilisi, fa una setmana vaig agafar un avió fins aquí, fins a Uzbekistan, on he estat els últims 6-7 dies fent turisme amb tren i amb taxi, i avui començo a caminar. L'objectiu és molt clar, arribar a la frontera més alta del món abans de que m'enxampi l'hivern. Des d'aquí, des de Samarcanda, la llegendària Samarcanda, caminaré només 37 quilòmetres fins a la frontera amb Tajikistan. Després cauré tot el país de Tajikistan per totes les muntanyes del Pamir fins a una de les fronteres més inhòspites del món, la frontera amb Tajikistan i Xina. Després faré un petit tram de la Xina fins a la frontera més alta del món, la frontera entre Xina i Pakistan, i baixaré per la carretera del Karakorum fins a Islamabad, inshallah. Nervis bastants. Avui és divendres 7 d'agost i podria ser el dia més calorós de tota la volta al món a peu. Aquesta d'aquí, darrere meu, serà la carretera, no em complicaré, que seguiré 37 quilòmetres fins a la frontera i doncs això, és molt calorós aquí a Uzbekistan. Avui hi haurà 30 i pico graus llargs. Per sort, pel que he vist, hi ha alguns bars, alguns supermercats entremig, llavors, en cas d'haver de parar, doncs podré fer-ho per refrescar-me. Caminem i us explico més coses. Són les 10:10, fa uns 20 minuts que camino. He començat una mica tard perquè pel matí he hagut d'anar a Correus, que no obria fins les 9, a enviar algunes altres postals de gent que s'havien apuntat a última hora i també alguns impagats que han pagat el mes d'agost també a última hora. Crec que serà tot el dia així, carretera amb cotxes i soroll. Espero que se m'escolti bé amb la cancel·lació de soroll del micròfon. I res, podria haver evitat les hores de més calor, però no tinc més remei. Samarcanda és menys calorós que Bukhara perquè estem a uns 700 metres sobre el nivell del mar. Bukhara està a 100 metres o així. Llavors que, aquesta diferència de nivell doncs aporta un pèl més de fresqueta, però fa molta calor. Vaig amb pantalons llargs, com podeu veure. He pensat, prova-ho, perquè així t'hauràs de posar menys crema de sol. I aquests pantalons són molt fresquets i tal. A veure, passa menys aire, tinc més calor als peus, a les cames. Però no és dramàtic, llavors de moment m'ho quedo. Ni Uzbekistan ni els 3 propers països, Tajikistan, Xina i Pakistan, tenen Google Street View, cosa que dificulta les coses. Llavors que jo no sabia com seria aquesta carretera, però com podeu veure, doncs hi ha una zona per vianants que està molt bé, per la qual puc caminar, i de tant en quant hi ha arbres també, cosa que em proporciona bastant ombra. Recordem que el clima aquí és molt sec, per tant a l'ombra, podria dir que s'està bé, entre cometes, a l'ombra. Una cosa molt interessant que vaig descobrir ahir i que si hagués sapigut, hagués canviat la meva visió tant de Bukhara com de Samarcanda, que és que aquí la immensa majoria de la població és tajika. La majoria de la població de Samarcanda i Bukhara no són uzbeks, sinó són culturalment, ètnicament, podríem dir, tajiks. Tenen la nacionalitat uzbeka, parlen uzbek també, però entre ells parlen tajik de Tajikistan. Són idiomes completament diferents. El tajik és una variant del persa, del farsi, l'idioma que parlen a Iran, d'acord? És un país que, són amics amb Iran, un país d'agricultors, de pastors, de gent que viu a la muntanya i tal. En canvi, l'uzbek és un país túrquic. L'idioma uzbek té relació amb l'idioma turc i tradicionalment havien sigut tribus més nòmades, no? Els tajiks sempre han viscut aquí i els uzbeks van venir amb una migració des del nord, a Turquia i tal, però sí, ve d'aquí. Però, pel que he llegit, es veu que hi ha normalitat, es porten bé, són amics, parlen l'uzbek, com he dit, i, comparteixen tot i no passa res. De fet, hi ha matrimonis normalitzats entre tajiks i uzbeks, però sí, Samarcanda i Bukhara
parlant aquest idioma. I per què Bokhara i Samarkand no són part de Tajikistan, no? Doncs, bueno, això és culpa dels russos, que quan es van annexionar aquests dos països a la Unió Soviètica, doncs van decidir partir Uzbekistan d'aquesta manera i ja està. I ja està. Els hi va ser igual si aquí vivien tajics, uzbeks o ja està. Van fer que la República de Tajikistan estés delimitada per les muntanyes i l'Uzbekistan pel desert. Fi, s'acabó. Les 12:10. Veig muntanyes allà al fons. No és Tajikistan encara, són muntanyes d'Uzbekistan. Les de Tajikistan, bueno, hi ha una mica de núvols, ombra, vull dir, boira, no sé si... encara no es veuen. Bueno, com són les 12, les properes 4 hores són les de més intensitat de calor, però he de dir que fins ara, les 2 hores i escaig que he caminat, bé, bastant bé, bastant bé. Zones d'ombra, zones de sol, però he pogut caminar. No, la meva intenció no és parar aquestes 4 hores a un lloc i ja està, simplement continuaré, sí que pararé per dinar i ja està. He parat per dinar, m'he de gastar tots o els màxims que pugui soms, que és la moneda d'Uzbekistan, abans de sortir del país, perquè es veu que a Tajikistan és bastant difícil canviar de moneda, cosa sorprenent, perquè són dos països que tenen molta comunicació i les fronteres estan obertes i tal, però bueno. Llavors he vingut aquí a un restaurant i el menú, bueno, per començar el menú no sé en quin idioma estava, si en rus o en tajik, perquè tenen el mateix alfabet. En qualsevol cas, com hi ha poca cobertura, no m'ho traduïa algú del traductor. Llavors he hagut de parlar amb el cambrer i li he fet sons d'animals, no? Això què és? Bé, mu... Ens hem entès. Hi havia una cosa que tenia bona pinta, que una sopa semblava freda, és això, però clar, és que jo l'he demanat, bueno, el menú sortia com amb un bol i m'han posat amb una gerra de cervesa. Vinc a provar-la. Que bo, que bo. No sabria dir... És una sopa freda, sabor una mica iogurt i herbes. Molt bo. I l'aigua en gas, L'aigua en gas, crec que aquell tram de Geòrgia que vaig fer sense menjar, sense beure refrescs, m'ha ajudat a desenganxar-me una mica. Bye, Rahmat. Molt simpàtics aquests nois, s'han fet una foto amb mi. No sé què diuen. M'ha costat... Espera, que activo el track, M'he estat una hora i escaig i m'ha costat 75.000 només. I només perquè me'n queden per gastar 105.000. 75.000 són uns 6 euros i 105.000 són uns 9 euros. Bueno, per sopar aquesta nit i esmorzar alguna cosa pel matí, no? Bàsicament. És que costa gastar-se aquí els diners, És molt barat, especialment quan surts de la zona turística. Bueno, tu, doncs segueixo caminant, que encara queda. Les 7 i 7 de la tarda, estem molt a prop de la frontera, hi ha moltíssim trànsit. Dia molt polsegós. Pel matí també, però sobretot per la tarda, m'estic menjant una de pols, això no pot ser bo. Em noto la pell, me la toco així,
I noto això, noto sorra, noto més sorra molt fina. Bueno, ara estic a un lloc que hi ha massa cases unifamiliars al voltant, tot són cases, de fet, i clar, aquí no puc acampar. No vull que em vegin, hi ha molts nens, molts adolescents, que no han de fer res, però, bueno, poden venir a veure què hi ha, tal. Llavors he sortit de la ciutat uns 2 quilòmetres i buscant per acampar. No vaig molt bé a temps perquè el sol se'n va a les 7:30 més o menys, però, bueno, algú de llum quedarà. M'he provisionat amb aigua, he comprat un shawarma, ja he sopat, ja ho tinc fet, així no he de fer res ja. Let's go. Les 7:35, aquest seria el desviament que vull agafar per trobar un lloc d'acampada i veiem que aquí hi ha un camp i en aquest camp hi ha vaques, cosa que no m'agrada. Veig també una espècie de central elèctrica, però bueno, no és una casa. Les vaques a vegades estan com lligades al terra i no es poden moure. Jo crec que aquestes estaran lliures. A veure, les vaques en teoria no fan res, si no, de cop i volta es tornen boges, com em va passar a Suïssa, que ja us he dit diverses vegades. Doncs sembla que sí que estan lligades. Bona notícia. Ara només he de trobar un lloc pla, que tampoc està fàcil perquè veig que tot el terreny té com petites muntanyetes perquè suposo que és la manera que tenen de conrear a blat de moro. Doncs jo crec que aquí. Tampoc seria un gran lloc. No és completament pla, però bueno, amb el matalàs inflapa s'arregla. També allà veig uns cotxes, veig el que és una espècie de casa, no sé si és una casa o no sé què és, i escolto alguna màquina a treballar lluny, però tu, escolta, no hi ha molta més opció. Planto i fent resum. Avui vull fer una cosa que sé que es pot fer i encara no he fet amb aquesta tenda, que és treure part de la tenda exterior perquè, clar, com fa calor, doncs que passi una mica l'airet, que si no és molta claustrofòbia. Llavors es fa així, es treu els clips aquests de la tenda interior i a veure si ho sé fer, i aquests clips es poden agafar els pals així, vale. Llavors, doncs mira, fas així i, bueno, sense haver de treure tota la tenda de dalt, que és un pal haver de treure tot, com a mínim, doncs aquí jo crec que passarà bastant airet, no? Què me'n dieu? Avui no m'assec per fer el resum perquè el terreny m'embrutaré els pantalons, llavors ho fem així. 37 quilòmetres avui. Mira, veig les llums d'un cotxe, espero que no em vegi. I res, un refresc. Ara feia dies que no feia resum, m'estic oblidant. Cap cafè, havia demanat per dinar un te, així, un te. He parlat, tipus, ostres, avui, potser amb 5-6 persones. Moltes converses molt curtes, Em paraven, hola, què tal, d'on ets? Ja està, pum, no volien saber més, tampoc. Vale, bye, adéu, ja està, simpàtics, Però, ja està. I de diners gastats, doncs, bueno, ho heu anat veient, no sé, quan ha sigut això, uns 12 euros, posa-li, una mica menys. Tinc 7 i només he comprat aigua en gas, calentorra. Vale, demà, gran dia, Demà, gran dia, creuo la frontera amb Tajikistan. A veure què tal. Bona nit.